Vau arribar. Bona tarda a tothom i benvinguts un any més als actes que fem el 11 de setembre a Vilanova Barca i també fem l'homenatge al padrí i a la padrina més gran del nostre poble i aquest any també hem introduït la variable de que, considerat tot l'Ajuntament, tots els regidors i la Comissió de Festes, doncs també fer un reconeixement al padrí i a la padrina de l'any 2016. En els actes d'aquest any de la Diada, doncs, des de la presidència de la Generalitat de Catalunya, cada any se feia un manifest en el qual se dirigia a tots els ajuntaments i els ajuntaments el que fèiem era poder-lo comentar i llegir a tot el poble. Aquest any aquesta vegada no s'ha fet, amb la qual cosa simplement direm que un any més com a Ajuntament, amb la representació de tot el poble, ens afegim en aquests actes, commemorant el nostre Diada Nacional de Catalunya, agraïm la presència de tothom i avui també que ens acompanya, a part de la coral parroquial, com ha fet els últims anys, també l'Amadeu Verdú, que ens amenitzarà amb dues peces musicals amb la guitarra. Bé, i sense més preàmbuls, doncs faríem primer l'homenatge al padrí més gran, o a la padrina més gran, que és la Rosa Collado. Sí? Aquí hi ha una representació familiar. No. Bé, un casament. I després el padrí més gran, el senyor Xipell. Ja vinc jo. Felicitats. I ara també farem un reconeixement a la padrina de l'any 2016, la Carme Pujol, els familiars. Que ha fet sentar aquesta, Podem vindre els familiars del padrí de l'any, de l'Enric Escuer. Han vingut? Sí? I ara, tot seguit, també farem l'ofrena floral amb totes les cubilles i els hereus de Vilanova.
Doncs molt bé, doncs ara ja el nostre artista de Vilanova s'està preparant. Començarem. Molt bé, bona tarda a tots. Permeteu-me que encapçala la llista amb aquestes dues senyores. L'una és mare d'un gran amic meu, va ser un gran amic meu i de la meva finca. L'altra també m'hi uneix una gran amistat amb la seva família. Per tant, acabeixo amb aquestes dues senyores i per tots els altres. Un plat de fusta. El nen a la vora del foc es mira el seu avi treballar, veient-lo assegut al record. Fa temps que ha perdut la rialla, un plat de fusta escapent, copiat igual que el de l'avi. I va pensant dintre seu com a son pare explicar-li el plat de fusta és per tu, com el que gasta el teu pare. Si a ell li tremolen les mans, a mi em tremolen entranyes. El plat de fusta és per tu, quan sigues vell com a l'avi, perquè no trenquis cap plat fins que la vida s'acabi. El pare arriba a la llar, observa el fill que no juga i li pregunta què fa en aquest tros gran de fusta. El fill tranquil li respon, mirant a l'avi a la cuina: ara treballo per tu, intento fer un plat de fusta. El plat de fusta és per tu, com el que gasta el teu pare. Si a ell li tremolen les mans, a mi em tremolen entranyes. El plat de fusta és per tu, quan sigues vell
dico a l'avi perquè no trenquis cap pla fins que la vida s'acabi. L'home es queda sobtat i agafa el plat de son pare llançant-lo a dintre del foc perquè el cremin les flames. Així aprèn la lliçó com d'abraçar-se a son pare